i el camí del Coll. Des del Museu Arxiu Tomàs Balvei fins a les masies més significatives de Cardedeu. Aquest és l'itinerari que s'ha fet pel centre del poble per conèixer la història de les cases de pagès. Tot plegat dins de les Jornades Europees del Patrimoni 2013. Situar a masies que han desaparegut però que han marcat molt la història de Cardedeu en l'època medieval, fins a arribar a algunes de les masies que només queda o bé la façana o bé queda algun testimoni in situ. S'han pogut visitar una desena de cases per fora i algunes d'elles per dins. És el cas de la rectoria, que presenta una construcció pròpia de les masies catalanes a partir del segle XVI. A més, hi ha hagut sorpreses, com aquesta finestra gòtica. Ens ha fet gràcia per això, perquè no quedava com invisible i al visitar-ho doncs, descobrir allà tota una història doncs, també és molt, molt agradable i molt curiós. Clar, ara estic redescobrint i aprofundint amb els coneixements de les cases i de tot el que hi ha per aquí. A l'espia dimonis, per quan entra a veure qui venia a la casa i bueno, el molí que havia passat molts cops per aquesta carretera i no l'havia vist mai. Des del museu es pretén continuar organitzant més rutes entorn a aquesta temàtica. La propera, però, serà en bicicleta per poder accedir a les cases més allunyades del centre urbà. A partir de 1600, finals dels 600...